Durant aquest passat mes de setembre, el Club Natació Olot va presentar el pla de finançament de les obres de la remodelació de les instal·lacions que porten en funcionament des de fa més de 50 anys a les Tries, al barri de les Tries d'Olot. Aquest projecte ha generat, com no, molts dubtes perquè es vol invertir una quantitat de 6.700.000 euros en aquesta reforma de les instal·lacions per beneficiar el soci del Club Natació Olot en el seu benestar a l'hora d'estar dins del Club Natació Olot. Per aquest motiu, per resoldre aquests dubtes que genera, per començar, aquesta inversió d'aquesta quantitat de diners en la reforma de les instal·lacions, hem volgut convidar aquí a la banqueta d'Olot Televisió el president del Club Natació Olot, Gaspar Senis, bon dia. Hola, bones. I també Gemma Soy, bones, vicepresidenta del Club Natació Olot. Gràcies per haver-nos convidat. Primer de tot, us volia preguntar, les actuals instal·lacions del Club Natació Olot tenen més de 50 anys d'història, estan desfasades? Bé, més que desfasades jo diria que estan velles. O sigui, com tu has dit, tenen més de 50 anys i llavors tenim uns defectes, podríem dir, estructurals i de funcionament que fa temps ja, la Junta actual es va plantejar la necessitat de fer una reparació molt important o fer un pas endavant i fer un projecte que suposés un canvi important de cara a la qualitat i serveis als socis. I això és el que tenim aquí davant. I quines millores representen de cara al soci a aquest projecte d'obres? Bé, bàsicament, i per fer-ho molt resumit, jo diria que el més important és, deixant a part que es resolen aquestes deficiències estructurals, podríem dir, que tenim una gran sala d'aigües que serà amb la piscina d'ensenyament actual on hi fem tots els cursets per nens, etc. I l'actual piscina de 33 metres, convertida en una de 25 i una petita, una piscina lúdica de 8 metres, coberta, i que això farà possible utilitzar-la tot l'any. I a més, amb la finalitat de que aquesta piscina de 25 bàsicament sigui exclusiva per servei dels socis. Aquí mateix ens heu portat la maqueta d'aquest projecte d'obres, el que es va presentar, però l'altre dia va ser el projecte de finançament de com fer aquestes obres. Aquest projecte varia molt respecte al que es va presentar el 2012 i que va generar polèmica entre els socis? O sigui, varia amb una part molt important, que és la que a dia d'avui es pot presentar un projecte de finançament sense l'establiment de cap derrama o quantitat a pagar a fons perdut. Per tant, què podem dir avui? Com es financia aquest projecte que, com tu bé has dit al principi, puja 6,7 milions d'euros? Es financia la part més important del seu finançament, és la concertació d'un crèdit amb dues entitats financeres, que són el BBVA i l'ICF, que l'ICF és l'Institut Català de Finances, que és precisament aquest motiu de poder signar el crèdit que demanem que el soci vingui a l'assemblea extraordinària i aprovi aquest finançament. Aquest crèdit sindicat amb dues entitats financeres puja un total de 4 milions d'euros. Llavors, com ho fem per arribar i poder finançar el 6,7? Per una banda, mantenim la subvenció de la Secretaria General de l'Esport de la Generalitat de Catalunya, que va ser una subvenció que en varen començar a parlar l'any 2010 i es va firmar el 2012. Llavors hem hagut d'anar-los a veure i empipar-los per assignar la seva renovació per 3 vegades diferents, per tant la tenim vigent, i també per aquest motiu el secretari general de l'Esport va venir el dia 21 a fer la presentació del finançament. Una altra quantitat, una cosa molt important, és que durant aquest temps ens ha servit per generar uns fons propis que tenim en forma d'estalvi en les nostres entitats financeres per un valor de 650.000 euros. Tot això junt amb la quota ordinària per obres que preveiem, si el soci aprova el finançament el dia 23 d'octubre, preveiem de pujar per un valor de 3,70 euros al mes i per soci a partir del mes de novembre. Tot això fa possible amb una qüestió també addicional, que és que al moment que l'obra, si s'aprova, es pugui treure a concurs, per entendre'ns, es pugui fer públic i es puguin presentar diversos constructors amb possibilitat de fer la seva execució material, llavors, esclar, nosaltres demanarem que el constructor financiï o ajorni una part d'aquest valor de la construcció a un termini, periodifiqui a uns 4 o 5 anys a l'acabament de l'obra. Tot això fa possible obtenir els 6,7 milions d'euros i, per tant, ha fet possible suprimir la derrama
que es havia establert el 2012 i que recordem que anava des dels 395 euros per un soci unifamiliar, o sigui, per un soci sol, fins a un total de 690 euros per un carnet amb una família de 4 persones. Val? Suposo, però, que el que més preocupa el soci és què haurà de pagar. Ho has explicat, Gemma, repetim-ho, de cares a que quedin clar aquests detalls. Des del mes de novembre d'aquest any, quan haurà de pagar i durant quan? I qui? I qui, exactament. Sí, són 3 coses molt importants que aprofitem per aclarir els dubtes. Tal com he dit abans, és possible la supressió de la derrama amb un establiment d'increment de quota per obres de 3,70 € per soci. Per soci què volen dir? Per soci, tant per soci titular com per soci adherit. Per tant, vol dir que el soci beneficiari, que de fet ja a hores d'ara no està pagant la quota ordinària, que és aquell soci que té 10 anys o menor de 10 anys, amb aquest tampoc no li carregarem la quota de 3,70 cèntims. Evidentment que si aquesta quota suprimeix l'establiment de la derrama de l'any 2012, nosaltres aquesta quota, si el dia 23 l'Assemblea Extraordinària aprova el finançament, la començaríem a cobrar a partir del mes de novembre. Per tant, hem dit l'import, hem dit qui l'ha de pagar i ara només ens falta dir quin termini. En principi, està previst carregar aquesta quota durant els 15 anys que duri la vigència del crèdit. En el benentès i deixant molt clar que formarà part sempre d'una partida separada en el rebut, de tal manera que durant tot el període de temps el soci conegui de l'import que paga cada mes, quin és l'import de la quota ordinària i què està pagant per devolució del crèdit per les obres. Amb el projecte financer que tenim i l'estudi de projecció a 15 anys, estem pràcticament convençuts que aquests 3,70 € es podran suprimir, podran deixar de cobrar-se abans no arribi el venciment dels 15 anys. No ho podem certificar ni garantir ni dir per escrit, però sí que en el moment que la salut financera del club ho permeti, que ens sembla que ho permetrà uns quants anys abans d'acabar la devolució del crèdit, aquests 3,70 € se suprimiran del rebut mensual del soci. Primer de tot s'ha d'aprovar però el pla de finançament, i el pla de finançament entra en assemblea el proper 23 d'octubre. Quin format tindrà aquesta assemblea? Bé, nosaltres hem estat estudiant molt de detall i molt profundament la millor manera de fer una assemblea per facilitar, sobretot, de que aquesta quantitat tan important de socis que té el club pugui venir a manifestar el seu vot, que evidentment esperem que sigui favorable. Llavors, el plantejament va ser perquè a Olot no hi ha cap local que pugui assegurar poder fer això amb eficàcia i que pugui anar tot bé. I llavors el format serà que es farà al Club Natació Olot una assemblea que començarà a les 10 del matí i acabarà a les 7 de la tarda. De les 10 del matí a les 7 de la tarda del proper 23 d'octubre a les instal·lacions del Club Natació Olot. El diumenge 23 d'octubre. Llavors, es farà a les instal·lacions del club, muntarem unes carpes informatives, tindrem uns equips de gent que durant tot el dia rebaran els grups de socis que vinguin a votar per aclarir uns últims dubtes que hi vulgui haver i facilitar informació, tant podríem dir en l'aspecte constructiu com en l'econòmic, i finalment, quan hagi passat tota aquesta informació, el soci trobarà el lloc de votació per expressar el seu vot. Val a dir que nosaltres hem enviat ja les convocatòries d'assemblea i que hem fet una recomanació al soci de venir a votar i a buscar la informació, la darrera informació, d'acord amb els cognoms per ordre alfabètic. Però això no és una condició, diguéssim, tancada que ha de venir aquella hora determinada. No, és una recomanació i, evidentment, si hi ha una família que el marit i la muller tenen un cognom diferent, que no és a la mateixa hora, evident, poden venir juntament. Igualment que si hi ha una persona que per ordre alfabètic li correspondria venir a les 11, el període de 11 a 12, i ve a les 4 de la tarda, tampoc passa res. És només una mesura que hem pres per facilitar i fer àgil tot el sistema de l'assemblea. El que s'aprova exactament és el pla de finançament, sobretot que la gent ho tingui clar. I en concret l'autorització que puguem signar la part més important d'aquest pla de finançament, que és el préstec.
Exacte. Què passarà si els socis en l'assemblea determinen que no volen aprovar aquest crèdit? Bé, això és una pregunta molt important. O sigui, hi ha dos possibles sortides a la situació actual. Una, a la qual nosaltres creiem i en la que hem treballat tant temps, és el projecte aquest. I aquest projecte comporta uns avantatges molt importants que ja hem dit. O sigui, augment d'espais, molta més funcionalitat de les instal·lacions, molta més racionalitat, tenir unes piscines adaptades a la normativa actual que no les tenim, per exemple, no són desbordants, tenim una piscina exterior de 4 metres 10 de profunditat, que té problemes estructurals, que perd aigua, que només funciona 5 mesos a l'estiu. Tenim uns problemes que ve el soci i es queixa perquè no té carrers per nedar a la piscina de competició, perquè estem fent esport, i tot això, més o menys, quedarà resolt amb el projecte aquest. Que no s'aprova, el problema el tenim igualment sobre la taula. Tenim un problema d'una piscina de 33 metres exterior amb molts problemes estructurals, tenim un espai de gimnàs amb un sostre que té goteres, que s'ha de fer nou, amb un terra que s'ha de reformar i reforçar, i tot això ens hem de mentalitzar i pensar que tot això, reformar tot això que és imprescindible, val molts diners. Val molts diners i els socis haurem de pagar igualment. Haurem de pagar igualment, no sabem exactament la quantitat, però s'han fet unes valoracions que estan de l'ordre d'1,5 milió d'euros, com a mínim. No tindrem subvenció, perquè no hi ha subvenció per reparacions. Segurament no tindrem cap crèdit bancari i llavors serem els socis que haurem d'assumir amb la totalitat aquesta despesa. I, per afegitó, haurem fet tota aquesta obra i tindrem exactament els mateixos problemes que tenim ara, en quant a disponibilitat d'espai, en quant continuarem tenint 3 vestidors i altres problemes addicionals. Ja per acabar, es parla del pla de finançament. Gemma, abans havies dit que no hi hauria cap derrama pel soci. És exactament així? O sigui, passi el que passi amb aquest, si al final s'acaba aprovant aquest crèdit, no hi haurà cap tipus de derrama? Sí, durant aquests 4 anys, des del 2012, nosaltres hem estat treballant en diversos sentits, un dels quals és garantir que quan finalment el banc ens atorgués el finançament que ha passat ara i el tenim atorgat, només ens falta que l'aprovem, que allò que teníem previst, realment al final del termini de la construcció, acabi valent allò o menys. I per això hem adoptat 2 mesures que ens sembla que són molt importants. Una és que hem de tenir clar que amb aquest preu que estem dient hi va inclòs tot, des de la redacció del projecte executiu fins a l'acabament de l'obra, passant per impostos, per permisos, per enderrocs, per notaria, etc. Fins a la construcció real. I la segona cosa que hem de tenir present és que dintre d'aquest pressupost hi ha també una quantitat destinada a que un equip tècnic de la confiança del Club Natació Olot, una empresa que en diguem Project Manager, es posi al nostre costat ja des del moment zero, des del moment de la redacció del projecte executiu, per tal de controlar totes i cada una de les despeses i no només procurar que s'adequi allò que tenim previst i escrit, sinó fins i tot, si pot ser, acabar que el projecte total sigui una mica inferior al que tenim previst. Ja ho saben, qualsevol que tingui un dubte que es llegeixi directament a les instal·lacions del Club Natació Olot o a la mateixa web www.cnolot.cat, que d'aquesta manera podrà, com a mínim, tenir més coneixement sobre quin és aquest projecte de finançament de remodelació de les instal·lacions actuals del Club Natació Olot. Gemma Soy, vicepresidenta del Club Natació, moltes gràcies. Gaspar Seni, president del Club Natació Olot, també moltes gràcies per ser avui aquí a la banqueta. Gràcies a vosaltres.